Gavà participa al projecte des del seu inici l'any 2013, així que portem 10 anys treballant conjuntament per la defensa dels drets humans i visibilitzant i acompanyant la tasca titànica que fan les persones defensores. En aquests anys, més de 2.500 joves han pogut escoltar en primera persona el testimoni d'aquestes defensores d'arreu del món. El nostre objectiu és arribar al major nombre de joves possible perquè així aquests ja creixin sent conscients de la vulneració de drets humans que hi ha arreu. No ens hem conformat únicament en la part quantitativa d'arribar a molts joves, sinó que a més hem buscat la qualitat del missatge. I això ho hem aconseguit perquè complementem la xerrada de la defensora amb tallers previs per contextualitzar el país. En aquests tallers, a més de contextualitzar geogràficament el país, el que fem és apropar la seva història i la seva cultura i conversar sobre la seva realitat. A més, expliquem la història de vida de la defensora i la seva lluita. Així, els i les joves van a la xerrada tenint una bona base i sabent a qui van escoltar. Tot i que ens enfoquem sobretot en el jovent, és cert que sempre fem alguna activitat oberta a totes les persones interessades. Som conscients que aquesta activitat té poc impacte a nivell quantitatiu d'assistència, però en canvi té un gran impacte a nivell qualitatiu, ja que les persones que hi assisteixen majoritàriament ja estan sensibilitzades en la temàtica i per tant es pot aprofundir molt més en el nivell del missatge. En definitiva, estem molt satisfetes amb l'impacte que té el projecte a la ciutat, ja que així estem formant ciutadania crítica i defensora dels drets humans.